Si aquest any en fas 18, tens els 400 euros del Bo Cultura Jove. 400 euros per viure i compartir experiències culturals de tot tipus. Òpera, teatre, cinema, museus, llibres, mitjans de comunicació, concerts, dansa, festivals, música, pel·lícules i sèries online, videojocs. No t'ho perdis i aconsegueix el teu Bo Cultura Jove a bonoculturajoven.gob.es. Bo Cultura Jove. De 400 euros se'n pot treure molt de suc. Ministeri de Cultura i Esport. Govern d'Espanya.